sé com reaccionaran, no sé si ho acceptaran. La música havia sigut un eix molt vertebrador de la cohesió dintre del grup, però també de part de la, com a estratègia, no?, de recuperació i de reparació de les seqüeles, i sobretot anar exposant-se, no?, a parlar i a trencar el silenci de la violència sexual viscuda. La música sempre ha sigut com la meva eina per no solucionar els problemes, però com per afrontar-los i poder tractar amb ells. I clar, jo vaig intentar donar-los l'eina que jo he tingut sempre, i si podia servir-los a elles, tal com m'ha servit a mi, per no superar coses, però com aprendre i intentar viure amb les coses del passat o les coses que ens atormenten a tots, doncs ja era com el que jo volia. Una de les coses que veiem amb les noies que han viscut una situació de violència sexual és que eviten, no?, realitzant conductes d'evitació, de parlar-ne, de poder-ho compartir, de poder explicar el que els hi ha passat. Per tant, la música els hi ha permès, no?, completament afrontar aquesta situació. Aquest projecte és una iniciativa d'Arts en Salut, en què creiem que les arts i la cultura poden ser agents actius de salut i que poden ajudar en la promoció, en la prevenció, en el tractament de la ciutadania.